El personaje de la niña de 9 años, de la que acusaron siendo niña, lleva todavía una mochila importante y muy pesada ahora que ya es una mujer madura, adulta. Tiene el dolor continuo cada vez que recuerda, pero sabe vivir con él. Ha sabido darle tiempo al tiempo, ha sabido poner el recuerdo en el momento del pasado y ella sabe vivir y continuar con su vida, con sus quehaceres, con su cotidianidad, con sus consultas médicas. Sufre cada día, pero también sabe vivir con ese sufrimiento, porque es lo que le ha tocado, porque no ha podido cambiarlo. Y me emociona el momento más emocionante es en el que vive en su propia piel cuando, en ese momento en el que es cuando se siente engañada, cuando la llaman, cuando le dice, ven, te voy a lavar las manos, que las tienes pegajosas. Ese es el momento en el que de la confianza que no debería haber confiado y le duele y le da rabia haberse confiado en el adulto que luego pues la ha ultrajado. Y para mí ese es el momento más emocionante. Vas en catalán. Fátima es una mujer musulmana. Fàtima és una dona musulmana que ja va néixer aquí, per tant és catalana també, però la seva família són d'allà. És una dona que ha crescut amb la cultura d'allà, dintre d'un carrer de la nostra ciutat que recull molta gent d'allà i per tant ella se sent una miqueta al Marroc, al país d'on venen els seus pares. És una dona valenta, malgrat arrossega totes les mancances o tots els lligams que la cultura dels seus pares li han anat marcant, malgrat que ha estudiat aquí, ha pogut anar a l'escola, però es va casar molt joveneta i ella és una dona que s'ha conformat amb això, que ho ha acceptat, que fins i tot jo diria que no li desagrada ser una dona marroquina, però que lluita, sobretot és una dona lluitadora i confiada i esperançada en que les seves filles seran una miqueta més valentes que ella, tot i que ella jo penso que ho és molt. A mi l'actuació d'avui m'ha posat en algun moment els pèls de punta perquè quan parla sobretot de quan va néixer, m'agrada molt el moment en què es deixa anar quan diu que va néixer amb la música del Bruce Channel i després de cop i volta es torna a resituar i continua parlant. Hi ha hagut un parell de moments que m'ha posat els pèls de punta llavors i al final de tot, quan diu que les seves filles si són valentes o no. El personatge de la mexicana, de la dona mexicana, és molt impactant perquè explica una història, un fet que li va passar quan tenia 9 anys i sembla que des d'aquell fet, des que tenia 9 anys, no ha viscut. Està viva, però no ha viscut. S'ha deixat emportar per la vida, ha anat creixent, és una dona, una senyora, però no ha viscut. Diu que cuando vuelvo a casa siempre está todo oscuro, o alguna cosa així. I jo crec que és això, que fora d'aquesta història, i malgrat hagi de seguir vivint,
El personaje de la adolescente violada y ultrajada es una joven que está llena de asco, que todavía no se lo puede creer, que no entiende por qué le ha tenido que pasar a ella, ni a ella ni a nadie. Y tiene todavía el dolor en sus carnes, siente el olor, siente el tacto y tiene una repulsión hacia ese hombre que la violó y una rabia inmensa por el hecho de lo que le ha sucedido, incluso rabia hacia ella misma por haberlo sufrido. Es todavía muy reciente y está hundida. La actuación de hoy ha sido, sobre todo la segunda, muy, muy intimista y se notaba el miedo. Había el momento en el que cuando decía que le temblaban las piernas, se notaba el miedo que sentía en ese momento. Ha sido muy, muy vivencial. Me ha gustado. Sí, el personatge de la nena violada és brutal, no? La sensació que tens quan et posa en el paper d'aquella nena que després d'aquest fet tan brutal té una decepció tremenda de lo que és doncs, l'amor. Vull dir, això, a partir d'aquí aquesta noia doncs, està ferida, no confia en ningú, se li nota doncs, aquella ràbia i aquell trauma tan recient, com deia l'Anna, i que sobretot la decepciona davant de tot. Les seves amigues parlen, però ella ja no, les coses ja no les veurà mai més igual. No? També de les tres actuacions d'avui la que m'ha agradat més és la més intimista, la del mig. He sentit aquella por que ella s'ha volgut transmetre i m'ha agradat molt, però sobretot això, veure aquell desengany, no? Davant dels joves de la seva edat que són capaços de fer això amb una jove. Jo parlarem de l'Esdí, dels molts personatges que fa. L'important jo crec que és la versatilitat, és a dir, fer personatges molt diferents, com per exemple doncs, la noia que fa de pallassa, que és una noia, se suposa que jove, que està estudiant, i que té les coses molt clares davant del que és el maltractament o el que és la violència masclista, quan és una cosa sutil, ella ho té clar. I l'altre personatge, un dels personatges que destacaria, doncs, és el personatge de la dona casada, maltractada pel seu marit amb una violència que suposo que és una cosa que va incrementant. I el que més m'agrada d'aquesta història és aquest final, no? Trist final, que és un final que indica que moltes vegades les dones no poden sortir de la violència masclista perquè entren en un bucle, que quan tu te'l mires des de fora et dona la sensació que no entens per què no marxen, no? I a vegades si has parlat amb algú que ha estat en aquest tipus de violència masclista, t'adones que és molt difícil sortir-ne. Quan és una cosa sutil, fins i tot quan és una violència més física, com és en el seu cas. Altres personatges que fa la Judit, doncs, la noia que rep l'herència del cotxe del seu pare, que té aquesta idea de que no és potser un maltractament directe, és més el que ha vist potser sutilment a través del que li ha passat a la seva mare i la diferència d'educació entre el seu germà i ella. I després el que li dona un punt així com més d'ara, no? És la que nosaltres anomenem mal anomenada feminazi, que és la noia que va
positiva, que va a les manifestacions, però que davant de la seva relació no es mostra tan activa ni tan segura i que d'alguna manera sembla que la seva parella d'alguna manera la intenta dominar, malgrat que ella ja dic que és una dona que té les idees molt clares i va a manifestacions. I després tenim el cas de l'ecologista, que es troba amb una persona gran, que la idea del feminisme és una idea que més aviat el molesta i combina aquestes dues coses, violència i protecció del medi ambient. I no sé si m'ha dit alguna. I ja està. Oblidava l'ecologista ja. L'importància és veure els personatges, i crec que la gràcia quan veus l'obra és que veus que la Judit doncs, fa diferents personatges, més personatges en situacions de classes socials diferents, i la gràcia és veure que la mateixa actriu pot fer 4 personatges molt diferents. I ja estic. El Miquel Àngel, en aquesta obra els homes ho tenen una mica més difícil, perquè clar, és una obra de dones, però el Miquel Àngel fa 2 personatges molt importants, bueno, 3, però 2 molt importants, que és l'home que assassina la seva dona, però fins a quin punt, perquè això seria el que la normativa fins ara diu, perquè no reconeix com es diu? No reconeix l'eutanàsia, en aquests casos, com hi ha hagut casos importants que han sortit per televisió, no? I és una persona que sembla que ha arribat a un punt que aquesta situació des de la presó doncs l'ha embogit, quan ell el que realment fa és, se suposa que actuar segons els dictàmens del que li demana la seva dona quan n'és conscient, i és una situació real que es viu, però ara perquè ja s'ha aprovat la llei de l'eutanàsia, però fins ara, com que aquesta llei ja estava aprovada, doncs era considerada violència masclista. I l'altre personatge és el personatge del típic home que tot ho fa en nom de l'amor i la passió que sent per la dona, per la companya que té al costat, però que per ell més que un personatge o una companya és un objecte que és seu. I com a objecte seu, se suposa que l'estima molt, però llavors hi ha una frase catalana que diu que t'estimo d'un lleu, doncs això, com que és de la seva possessió, és per ell i de ningú més, i el tracta com considera que ha de tractar-lo. I com és una frase, alguna frase de l'obra, pitjor del seu gust. I després tenim a la nostra cantant, la Sofia, que canta com els àngels i que jo crec que li dona aquest punt de frescura i que a través de les cançons doncs, li acaba de donar aquest embolcall i una mica de respir a l'obra, no? Perquè és una obra dura i llavors doncs, les cançons que tracten aquests temes però li donen aquest punt de respir al públic entre escena i escena, entre història i història, doncs de tant en tant pugui respirar i pugui veure i escoltar les lletres, doncs també interpreta tot el que és aquest món de... El Miquel Àngel fa 2 personatges i mig. Bueno, dic mig perquè el mig és una intervenció molt breu, que potser començarem per què. Aquest mig és un regidor que ve a oferir flors a un parell de noies i no se n'adona, perquè no sap quin tipus de relació hi ha amb aquestes 2 noies, de que el comentari que fa és una mica desafortunat. Tampoc hi ha més desenvolupament que aquest. Llavors fa 2 personatges més que són molt diferents entre ells. En comptes d'explicar què fa un i què fa l'altre, jo faré una mica la comparativa. Un és un marit que per mi és molt dolç, tot i que acaba agredint, entre cometes, a la seva dona perquè l'assassina, o diríem que és un assassinat, però realment l'ajuda a morir. I l'altre personatge no és gens dolç, és més brusc, és més agressiu. No neguem que l'amor dels 2 sigui molt gran, però sí que la manera d'adreçar-lo és molt diferent. El personatge que és molt dolç també sembla que ja
i que vol tenir-ho tot sota control i tot sota una autoritaritat que l'altre, per exemple, no té, perquè l'altre va complir el desig de la seva dona perquè la veia patint i finalment la va ajudar a morir. I per aquest simple fet el van tatxar de violència masclista i està a la situació en què està. En canvi l'altre és un home lliure que amb aquesta autoritaritat i amb aquesta agressivitat i amb aquesta possessió és un home que no deixa i que talla la llibertat de la seva dona. I aquesta dona es veu oprimida per la seva agressivitat que arriba fins i tot a les mans. Llavors, tenim aquests dos personatges que són molt diferents i s'interpreten molt diferent i que es veuen molt diferents. Llavors tenim a la Sofia, que és la cantante, la que nos da el caché, que interpreta 3 cançons, una a l'inici, que dona pas als crèdits i a presentar l'obra i els actors, una al mig per fer una mica de pausa amb tot el drama que es viu i que encara hi ha al final, que és un drama crescendo, i la del final, que és com un resum de tota l'obra. Llavors totes les cançons tenen alguna cosa a dir. No és només que ens hem de fixar amb la veu que té, que és una passada, que et quedaries anonadado que decimos, sinó que si escoltes realment les lletres dona un missatge que és molt important i que va en to i en to de tota l'obra. I ja està, per part meva. Ja està? Me voy? No, va dir. A mi, Va. Bé, en primera instància parlaré de la Judit i dels seus personatges perquè hi ha una cosa que quan veig l'obra sempre m'agrada pensar fora de guió, que és, tot i que són 4 personatges diferents, d'alguna manera me'ls imagino com uns personatges que tenen un fil conductor o que són el mateix personatge en moments diferents de la vida, i que tenen una base comuna, que és la dona empoderada, la dona que s'empodera, que té consciència de les mancances que han patit les dones al llarg de la història i de com han d'empoderar-se i han de fer-se valer en la societat actual davant dels homes, en principi, que són els factors, el factor que ha sigut l'element d'operació històric de les dones, i que l'imagino així com un personatge que gradualment parteix d'un punt de poca consciència o de consciència baixa i mica en mica va arribant a uns nivells de consciència més elevats. Potser la història no ajuda a l'ordre en què estan muntades les diferents escenes, però sempre hi ha aquest poso de dona conscient, de dona que vol trencar, que és més, que no ho mostra tant amb l'escena que està de matrimoni, diguem, un matrimoni on el marit és un maltractador i la dona, tot i que té és conscient que pateix aquest maltractament i que està sent oprimida, no té encara el punt de força per trencar el lligam i la violència que està patint. Després hi ha un personatge que és el personatge de la filla que és al cotxe, que reflexiona sobre la seva situació i com ha viscut la seva infància, com ha estat marginada de forma subtil, no explícita, per part del seu pare i per part de les tradicions familiars, on tampoc la seva mare va ajudar, potser excessivament, al tracte dels fills, fill i filla, que eren els fills de l'home que deixa el cotxe en herència, doncs fos diferent, no? I que com ella ha patit els rols clàssics de discriminació del nen i la nena, però que a mesura que es fa gran doncs veu
una mica com ella pot ser diferent i pot reaccionar davant d'aquesta situació. Després es passa a l'escena de l'amiga que comparteix escena o comparteix afició de pallassa amb una amiga seva i com la vol fer conscienciar d'allò que és una cosa palpable, no? El nòvio que controla, el noi possessiu que no deixa respirar a la noia, doncs ella fa un paper de noia conscient i que vol avisar i que vol ajudar a la seva amiga a sortir d'aquest escenari que moltes vegades pot desencadenar amb la situació de la parella inicial, no? Del marit amb el tracte de la seva dona. I arribem ja a un punt que seria el punt de la dona ja més combativa i més activa, que seria el monòleg que nosaltres anomenem de la feminazi, que ja és la noia realment activa, defensora, políticament més incorrecta en alguns casos, que reivindica una mica un canvi més radical en les relacions d'homes i dones, i tancaríem potser doncs, ja amb el personatge de l'ecologista que va amb cadira de rodes, que tot i les seves limitacions físiques, diguem-ne que és capaç de defensar fins a l'extrem una mica en aquest cas és un tema potser és més ecologista que no masclista, tot i que el personatge de l'home que està en aquella escena mostra els clixés típics del macho machote o macho masclista, o l'home que fa les coses perquè és un home i ningú, especialment una dona, no té per què dir-li ni corregir-li, no? Per tant, és l'antítesi d'això. Però bueno, llavors, ja dic, són personatges diferents, no? Perquè tenen un nucli que a mi m'agrada sempre pensar-lo, un nucli d'una resiliència per sota i que va mostrant diferents graus d'intensitat, de com es pot lluitar amb diferents graus d'intensitat. I la jubilació és capaç de, amb tots els personatges, mostrar diferents punts sempre d'aquest punt de la dona conscient de la seva opressió, però que expressa un punt diferent de lluita o un punt diferent d'alliberament. No? I després hi ha l'únicament de la Sofia, que la Sofia és un contrapunt, que és un contrapunt de bellesa dintre d'una obra que és molt trista. No? I llavors ella doncs, aporta això, la bellesa quan canta, perquè canta i és l'única que recorda els moments així dintre d'unes escenes que són molt tristes o que mostren històries molt dures. No? Llavors, les lletres de les cançons també són dures, però ella és capaç de captar o fer-les doncs això, una mica a vegades amb aquesta contradicció, no? De dir, la bellesa de la duresa, o com estic cantant una cançó que és una cosa que és trista, una mena el blues, no? Aquell esperit del blues, que dius, jo soc un esclau, estic aquí arrossegat, estic aquí agafant cotó, estic mort de calor sota del sol, però tot i això estic cantant una cançó que és frapant, o que m'emociona,